Què vol dir realment estar segur? L'amenaça és total i absoluta. Hem d'invertir en la construcció de ponts, no de murs. Què vol dir ser un bon líder? Esteu disposats a sacrificar part dels vostres privilegis i comoditats? No m'ho esperava, i menys venint de tu. I vosaltres? Sou coherents? Què esteu disposats a fer per aconseguir la pau al món?